Vandellòs va ser escenari aquest diumenge de la tirada intercomarcal de bitlles. En primera posició va quedar Corbera d'Ebre amb 19 bitlles, en segona Rasquera amb 18 i en tercera l'equip local de l'Hospitalet de l'Infant també en 18. Els altres dos equips locals, Vandellòs i Masboquera, amb 15 bitlles cadascun, no van poder entrar dins dels 5 primers classificats. Pel que fa a les bitlles individuals, destacar que el jugador local Fernando Jaramago va quedar en tercera posició. Aquesta edició de la Intercomarcal de Bitlles compta, igual que l'any passat, amb la participació de 21 equips i els individuals de tirada lliure, és a dir, els que tiren sense puntuar a la competició. L'èxit del campionat intercomarcal es reflecteix en l'alta participació tant d'equips com de jugadors, i és que les bitlles catalanes són un esport que cada cop té més seguidors. Bàsicament s'ha d'aconseguir tirar en 3 intents 5 de les 6 bitlles que estan situades a 11 metres de distància en el cas dels homes i a 9 en el cas de les dones. Per tant, la dificultat està en tenir la suficient habilitat com per deixar sempre una bitlla dreta.